should really touch you one another. From roads that got unholicizing, have a place of peace and if you can. Their little faces are quick to make you run. Oh, praise your own mind. Little with those colors, eyes don't recognize this holy shine. Hurry, you see the nature of yourself. We come to let away and introduce to someone else. We went up in the leaf, they was playing in Enya. That made you laugh. You said that Enya had sent around the bank because he was scared that he was sleeping with men. So he asked me to investigate, now we knew the fans. You was very professional, I was very tense. But I have to say, my favorite part was the happy end. Arribo a la platja d'Aulis. Travessant les onades de l'Aurip. Deixant Calcis, la meva terra. Banyada per la il·lustre Aretusa. Amb l'objectiu de veure l'exèrcit i les naus viatgeres dels beligerants joves que el daurat Menelau i l'Eupàtrida Agamèmnon segons exposen. Els nostres marits condueixen cap a Troia per a recuperar Helena. Aquí el pastor Paris, com un do d'Afrodita, es van dur dels canyissars de l'Eurotes quan els peus d'aigües de cristall Cipris va disputar el premi de la bellesa a Hera i Pales Atenea. Agafo un taxi a una avinguda al centre d'una gran ciutat. L'avinguda o la pròpia ciutat són indiferents, sempre ho són d'indiferents. Totes les ciutats acaben sent el mateix, al cap i a la fi, enormes formiguers de persones capcotes, persones estressades, persones desdibuixades, persones exposades a una enorme lupa d'augment continu. Detesto sentir-me observada. Que la gent em miri. Que es fixin en mi, odio el transport públic. Elevar a la màxima potència l'expressió formiguer humà. Detesto que em mirin. Abans no. Per això agafo un taxi. Els dimecres sopo a casa dels meus pares. Costum. Són gent de costum. Som gent de costum. Sempre els dimecres. La meva mare em prepara el meu plat preferit mentre el meu pare mira les notícies a la televisió. La seva única via de comunicació amb el món, pràcticament. El que li diuen els presentadors del Telenotícies. La seva veritat. Igual que els grecs ho cercaven en les estrelles, mon pare cerca el seu món en petites càpsules informatives i es lamenta de guerres llunyanes a països desconeguts, esperant que almenys la seva queixa sigui una manera de llançar al món que a la seva manera també es preocupa. Sopem en silenci. Em pregunten com em va i jo responc que bé. No calen més explicacions innecessàries. La mare em prepara uns tàpers abans de marxar. Avui, però, abans de donar-me el kit de supervivència setmanal, em suggereix que em faci un Tinder. Ja he dit una mica a la perruqueria. La seva filla va trobar parella així? Que em faci un Tinder i que esculli el meu destí enviant a dreta o a esquerra els possibles pretendents. Marxo i agafo un taxi. El taxista, si és un bon professional del sector, no desviarà mai la mirada cap al seient del darrere.
Si tinc sort, ni tan sols em voldrà donar conversa. Aixeco la mà i aturo un taxi. Un gest tan simple, tan anudit, poc carismàtic, que podria ser reproduït per qualsevol mico de qualsevol zoo del món. Pago el taxi. Pujo a casa. I com cada dia. En el área de lectura se evalúan las competencias adquiridas por los alumnos para procesar la información escrita en diferentes situaciones de la vida real. Se define la competencia lectora como la capacidad de una persona para comprender, utilizar, reflexionar y comprometerse con textos escritos para alcanzar los propios objetivos. Desarrollar el conocimiento y potenciales personales y participar en sociedad. Los países del bloque asiático de la OCDE, Japón 538 y Corea del Sur 536, consiguen en lectura las puntuaciones medias más elevadas. La diferencia entre estos dos países no es significativa desde el punto de vista estadístico. Sin embargo, los resultados obtenidos por los alumnos de Japón y Corea del Norte son Corea del Sur son significativamente superiores a la del resto de los países, por lo que puede afirmarse su posición de líderes dentro de la OCDE. Entre los países europeos o norteamericanos que forman parte de la OCDE y alcanzan las puntuaciones más altas en lectura, como Finlandia, 524, Irlanda, 523, Canadá, 523, Polonia, 518, o Estonia, 516, no hay diferencias significativas en cuanto al rendimiento en lectura. Lo mismo ocurre en el caso de Nueva Zelanda, 512, Australia, 512, Países Bajos, 511, Bélgica, 509, Suiza, 509, Alemania, 508, Francia, 505 o Noruega, 504, que muestran tener un nivel de adquisición de competencia lectora muy similar. A su vez, tampoco difiere significativamente de estos últimos el resultado obtenido en la Comunidad de Madrid, 511, Comunidad Foral de Navarra, 509, Castilla y León, 505, Principado de Asturias, 504 o Cataluña, 501. Entre las comunidades autónomas no se observan diferencias significativas. La puntuación media de España en lectura, 488, es significativamente inferior a la del resto de la OCDE, pero no respecto a la Unión Europea. Llista de coses a fer abans de morir. No hauria d'accedir als 140 caràcters. Ens hem acostumat als 140 caràcters. A l'ocellet blau que porta els nostres missatges arreu del món. Follow me, follow back, retweet, ara favorit. Vull dir, ara like. És que era millor el favorit. Li donava més entitat al fet de considerar els 140 caràcters d'algú com una cosa prou valuosa com a considerar-la com a favorita. Llista de coses a fer abans de morir. No accedir als 140 caràcters, eh? Plantar un arbre. 17 caràcters. Tenir un fill. 14 caràcters. Escriure un llibre. 19 caràcters! Clar, sembla el més important. Escriure un llibre requereix més caràcters. Plantar un fill. 16 caràcters. Escriure un arbre. 18 caràcters. Tenir un llibre. 16 caràcters. Tenir un llibre. Tenir algun llibre. Plantar un llibre. 18 caràcters. Escriure un fill. 17 caràcters. Tenir un arbre. 15 caràcters. Plantar un llibre. Això es deu referir als orígens del book crossing. Potser es refereix a retornar d'alguna manera a la natura allò que li van prendre. Si és una manera de tancar el cercle. 140 caràcters. I l'ocellet blau que s'endú els pensaments per sempre. El cap ple d'ocellets! La nena té una tendència preocupant a tenir el cap ple d'ocellets. El cap als núvols, a somiar desperta, a inventar. Inventa històries. No facin aquesta cara. A
Tampoc que ens preocupem ara, que posem el carro davant dels bous. Només cal que entre tots, recalco, entre tots, això ho hem de fer junts, li fem entendre que el primer és el primer, que cal que es concentri. Però no facin aquestes cares. El seu rendiment escolar és bo. Molt bo. Bones notes, bon comportament, bona predisposició, molt bona nena, molt bona. Les seves qualificacions són excel·lents, d'excel·lent. Mira, lectura, per exemple. Bona comprensió, bona lectura vista, no s'embarbussa, no dubta, veu alta i clara, excel·lent. És que l'única cosa és que... Si parlem, per exemple, de posem que el tema és un vaixell, d'acord? Un vaixell que porta un exèrcit a una guerra, doncs ella, la nena, sempre acaba anant més enllà del text. Pregunta d'on ve el vaixell, com és, qui l'ha construït, pregunta per les famílies dels soldats, sobre els motius de les guerres, sobre les conseqüències, pregunta, fabula! De vegades es tracta de llegir prou, m'entenen? Però no facin aquestes cares, eh? No facin aquestes cares, és una bona nena! L'única cosa és que, de vegades, té massa ocellets al cap. Taxi! Atura un taxi a un carrer cèntric. Excuse me, I don't understand. Li dono l'adreça al taxista en un paper, però ell insisteix a iniciar una conversa banal. Excuse me, I don't understand. Li dic... Ja em faig callar. Well, I speak a little bit English... Si algú, per alguna casualitat del destí, es defensa en l'idioma, li deixo anar una frase llarga i incomprensible. This above all, to thine own self be true, and it must follow as the night the day, though canst not then be false to any man. Shakespeare! Quina ironia, fer-se passar... parlar d'una estadat i fer-se passar per turista. Quina paradoxa, i fer-se fidel a un mateix. És possible ser fidel a un mateix? Quan tots fem servir la foto que ens afavoreix més com a foto de perfil al Facebook. Ens exhibim o ens amaguem? Ens amaguem. Ens exhibim o ens amaguem? Excusez-moi, je ne comprends pas. Agafo un taxi sortint de casa els meus pares. Ma mare ha insistit en que m'apunti com si es tractés d'un club social a Tinder. Fa massa que estàs sola. Fa massa que es va acabar. Com se sap quan s'ha acabat una cosa i n'hi ha prou temps per començar una altra? Com sabem que ha arribat l'hora de renunciar? Ma mare es pensa que el món és una cançó trillata de Jacques Brel. Li dono l'adreça al taxista en un paper, però ell insisteix a parlar d'alguna cosa del temps. Favor! Mala pela! No, mentida! Ho detesto! No vull parlar amb ell, no vull parlar amb ningú! No em entenc a mi mateixa i no tinc ganes de parlar amb ningú. Ho entenc i callo. Aquest cop me la jugo. Mira, potser arrisco massa. El miro amb cara de no entendre res i li deixo anar. Mira, què te fa? Il faut s'oublier, tu peux s'oublier, qui s'en fout déjà, oublier les temps des malentendus et les temps perdus. I callo. Guanyo la batalla. Thucydides attributes to Pericles, 5th century BC, the Athenian ruler, the following speech in honor of the soldiers who fell in the first year of the Peloponnesian War. Our system of government... El nostre sistema de govern... ...does not copy the laws of neighboring states. No copia les lleis dels estats veïns. We are rather a pattern to others... Nosaltres som un model... ...than imitators ourselves. Que ens imiten a nosaltres. Our system is called democracy. El nostre sistema... Això, sí. Since its administration depends on the many instead of the few. Què? Ja que les lleis depenen de la majoria i no d'alguns pocs. Sí. All laws are for equal rights to all in their private affairs. Nosaltres garantim les mateixes lleis en tots els afers privats. Whereas the prestige in public life depends on merit rather than on social class. I el prestigi en la vida pública depèn del mèrit i no de la classe social. Social class does not prevent a person from holding any public position either. Les classes socials no impedeixen a una persona d'ocupar un lloc públic. And at the same time, that we do not interfere in private affairs. I al mateix temps que nosaltres no interferim en els afers privats. We do not break the laws as regard public matters. Nosaltres no trenquem les lleis pel que fa als afers públics. We give our obedience to those whom we put in position of authority. Nosaltres donem l'obediència a aquells a qui posem en posicions d'autoritat. And we obey the laws themselves. I els seguim i els obeïm. Especially those which are for the protection of the oppressed. Sobretot d'aquells marginats. And those written laws which it is an acknowledged shame to break. I d'aquelles lleis no escrites
que seria vergonyós no complir. For the more we provide plenty of means for the pleasure of the mind, the games and sacrifices we celebrate all the year round, and the elegance of our private places of residence, form a daily source of pleasure that helps to banish any worry, while the many inhabitants of the city draw the produce of the war into Athens, so that to the Athenian, the fruits of other countries are as familiar as those of his own. Què? Perdó. Com tots els productes del món van a per Atenes, tots, doncs per als habitants d'Atenes, japonesos. No, no, no crec que això sigui l'origen del problema, que tampoc és un problema. Una peculiaritat. No. Diguem-ne peculiaritat. Sí, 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 sí. El discurs de Pèricles dels soldats, escrit per Tucídides, és un exemple dels seus discursos ficticis, paraules imaginades, que podrien haver estat pronunciades per Pèricles en un discurs polític. El que fa la prova relativament difícil per nois i noies de 15 anys és la distància entre el text i el seu dia a dia, el llenguatge abstracte i el registre formal de l'escriptura de Tucídides. Per altra banda, és raonable pensar que els alumnes, al final del període d'educació, estan familiaritzats amb el concepte d'història i tenen alguna idea del que és la democràcia. T'hauries de posar les cintetes aquelles. Només? Sí. Ah, només també. Però que sembla que aquesta no la cama. Has millorat, eh, des del primer dia que... Ja, estic practicant. Paraula. Ensenyeu després? Sí, sí. Aula. Per l'aula. Per l'aula. A vegades penso ràpid, parlo lent. Tot sovint em pregunto si algú m'està entenent. Hi ha algú? Hi ha algú allà fora. Que m'escoltés? No hi ha senyals. No hi ha senyals. De vida. Intel·ligent. Paraula. Barjaula. A l'aula. La faula. Per la faula. Per la faula. Tot per la faula. Per seguir la línia recta. La correcta. La perfecta. No et desvies. No sumis. A vegades penso lent. Parlo ràpid. No dic res. Res emblemàtic. Res simpàtic. Res fantàstic. Si hi hagués algú allà fora... Que m'escoltés. Que m'entengués. No hi ha senyal de vida intel·ligent. Paraula. Paraula. Perd. Perdre la faula. Perdre dins l'aula. Perdo la faula. Perdo les paraules. Em perdo la paraula. Ho he dit això abans de no accedir als 140 caràcters, oi? Sí. L'ocellet és important. Twitter, vull dir. Amb el seu bec amunt en l'airança. Faig via Twitter la llista de coses a fer abans de morir. Ciències naturals bàsiques. Néixer. Créixer. Reproduir-se. Morir. Néixer? Fer. Créixer? Diguem que fet, també. Reproduir-se?
Malament. Morir? Encara no. Néixer. Créixer, alifor, com un roure. Reproduir-se, joder, abans de morir. Reproduir-se. Twitter. Follow me. Reproduir-se. Fuck me. Follow me. Fuck me? Fuck me. Abans de morir. Néixer, créixer, reproduir-se, morir. Això és el que vull fer. Tanco el Twitter i m'instal·lo al Tinder. Aturo un taxi a la porta de la discoteca, un carrer d'un barri perifèric de la ciutat. Li dono l'adreça al taxista en un paper que em demana que la repeteixi. No sé si seré capaç de tornar a obrir la boca i parlar. Em passo saliva. Una saliva que és la meva, però que no té gust a la meva saliva. Em passo, reuneixo totes les meves forces i li repeteixo la destinació. Arrenca per fi. No sé què fotia en una discoteca, les detesto. Són els cementiris de la cultura, éssers alcoholitzats, empastillats, desesperats, buscant el seu lloc al món en una sala fosca i eixordadora. Les detesto, però hi he anat. Em trobaràs a la sala dels clàssics, samarreta verda. Clàssics? No, no, sona pas Beethoven o Bach a la discoteca. El tractor amarillo és un clàssic. O potser es refereix a Like a Virgin. Like a Virgin? Porto samarreta verda. És el nou, portaré un clavell a la solapa. El trobo, el trobo. Està fosc i el soroll és eixordador. Potser per això no em repugna instantàniament. És guapo. La samarreta verda li queda bé. Em paga una copa. Jo pago la segona. Ell la tercera, la quarta. La quarta no recordo qui la paga. La sala dels clàssics cada cop es fa més petita. No sé si perquè ell cada cop està més a prop i jo cada cop més a prop de la paret. L'esquena. La meva. Toca la paret. Em fa un petó. No hem begut el mateix. I la barreja de les dues copes és repugnant. Se m'enganxa. Se m'arrapa. Té la samarreta molla! Li torno el petó. Passo la mà pels seus cabells. Els té suats! Vagi per la seva esquena. Està suada. És un mar de suor. Noto una gota de suor que em regali ma colla. Ja no sé si és seva o si és meva o... M'esclava contra la paret. Noto la teva respiració atropellada. La meva respiració atropellada. De sobte no puc respirar. No faig res per escapar-me. Noto el gust de la seva saliva dins la meva boca. Em repugna. La saliva, la suor, ell, tot! Trenco el petó amb un gest brusc. Fingeixo que em falta l'aire respirant exageradament. Anem al meu cotxe. Em diu, el tinc a fora, al cotxe. No al seu pis. No a l'hotel. Al cotxe. Que follem al cotxe. El miro. La samarreta verda li queda com el cul. Completament amarada de suor. Noto el batec del meu cor accelerat. La seva respiració fastigosa em repugna. El regust de la seva saliva empalagosa em repugna. Aconsegueixo frenar una glopada de vòmit que em puja imparable a gola amunt. Prefereixo agafar un taxi. I marxo. Ell no em segueix. Corro. Corro ràpid. Paro un taxi. La meva respiració és atropellada. Paro un taxi. Quan el taxi agafa un altre revolt ja no puc contenir-me més. Vomito. Vomito per tot. El taxi queda fet un fàstic, és repugnant. Sóc repugnant. El taxista em crida. I d'alguna manera els seus crits em reconforten. Unitat 1, exercici 1. Pregunta, 1.1, màxima puntuació, codi 1, respecte a respostes correctes, si no, sí, en aquest ordre. Cap puntuació, quasi 0, altres respostes. Iniciats! L'exercici físic practicat amb regularitat però moderació és bo per la salut. Pregunta 1.1. Quins són els beneficis de l'exercici físic practicat amb regularitat? Va, comencem tota la resposta, sí o no, per cada afirmació. A! L'exercici físic ajuda a prevenir les malalties del cor i els problemes circulatoris. Sí! B! L'exercici físic fa que tinguis una dieta saludable. Sí! No! C! L'exercici físic ajuda a prevenir l'obesitat. Sí, no? Pregunta 1.2. Màxima puntuació, codi 1. Les dues respostes són correctes, sí, no, en aquest ordre. Cap puntuació, codi 0, altres respostes. Pregunta 1.2. Sí. Què succeeix quan s'exerceixen els músculs? A. Els músculs reben un major flux de sang. Sí. B. Es forma greix als músculs. Sí. No! No, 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 no! Pregunta 1.3, màxima puntuació, codi 1. Per disminuir la quantitat del diòxid de carboni que ha augmentat i per subministrar més oxigen al cos, no s'accepta aire per diòxid de carboni o oxigen. Quan fas més exercici, necessites més oxigen i produeixes més diòxid de carboni. La respiració té aquesta finalitat. Respirar més ràpid permet que entri més oxigen a la sang i que s'elimini més diòxid de carboni.
Codi 2, per disminuir la quantitat de diòxid de carboni del cos que ha augmentat o per aportar més oxigen al cos, però no amb dues, no s'acceptarà aire per diòxid de carboni o oxigen. Perquè hem d'alliberar-nos del diòxid de carboni que es forma, perquè els músculs necessiten oxigen, perquè l'exercici físic consumeix oxigen, es respira més fort perquè arriba més oxigen als pulmons, està mal expressat, però reconeix que hi ha una major aportació d'oxigen. Com sempre, molta energia, el cos necessita el doble de diòxid de carboni, el doble d'oxigen, i també necessita eliminar el diòxid de carboni. El codi 2 s'assigna per la segona frase, la qual implica que el cos ha d'eliminar més diòxid de carboni del normal. La primera frase no contradiu la segona, però per si sola rebria el codi 1. Cap puntuació, codi 0, altres respostes! Perquè entri més aire als pulmons, perquè els músculs consumeixen massa energia, no és prou precisa, perquè el cor batega més de pressa, perquè el cos necessita més oxigen... Codi 0! Què respires més fort quan fas exercici físic que quan el teu cos està en repòs? Quan fas exercici físic que quan el teu cos està en repòs? Ell cada cop està més a prop i jo cada cop més a prop de la paret. I made it through the wilderness. Somehow I made it through. Didn't know how lost I was until I found you. I was beat incomplete. I've been hard, I was setting through. But you made me feel. But you made me feel. Shiny and blue. Se m'enganxa, se m'arrapa, té la samarreta molla. Doncs quan fas més exercici necessites més oxigen i produeixes més diòxid de carboni. L'exercici fa que tinguis una dieta saludable. Reproduir-se, joder. Abans de morir. Respirar més ràpid permet que entri més oxigen a la sang i que s'elimini més diòxid de carboni. Reproduir-se, joder! Com sempre, molta energia, el cos necessita el doble o el triple d'aire i també necessita eliminar el diòxid de carboni. Gusta la seva saliva dins la meva boca. Repugna. La saliva, la suor i tot. L'exercici físic consumeix oxigen. Like a virgin. Touched by the very first time. I'm like a virgin. And when his heart beats next to mine. La primera frase no contradiu la segona, però per si sola rebia el codi 1. Anem al meu cotxe? Fuck me. Follow me. Fuck me. Anem al meu cotxe? Màxima puntuació! Físic. Cap puntuació? Vomito, vomito per tot! Codi 1, codi 0! Màxima puntuació! Tot repugnant, estic amoïnada! Lleugerament amoïnada! Hem d'orientar-la, guiar-la, ajudar-la, la seva filla, els ocellets al cap, la facilitat per distreure's, per fabular, no té utilitat! No té utilitat! I ella està capacitada. Capacitada per fer alguna cosa més, per triomfar! No és el que volen per la seva filla? No és el que volen tots els pares del món per als seus fills? Està en un moment delicat, adolescència, molts canvis. Però ha d'aterrar, ha de deixar de tenir el cap als núvols i aterrar! Date Sasuke-kun, Ochibu Watanabuo. Sase atashi ni wa nato Sasuke-kun. Watashi wa... Watashi wa hotto baranai. Sasuke-kun yo takkon, ataranda na sumi kahane. Jatishi. Dakara. Dakara narada. Dakara. Dakara narada. Koko ni te. Saragata da te ima. だってしまいそうに。だって出てそう。行かないで。行かない。Perquè el procés educatiu assoleixi un desenvolupament de les competències bàsiques, ha d'aconseguir involucrar els alumnes com a participants actius en el seu propi aprenentatge. Mira, els alumnes que són capaços de dirigir el seu aprenentatge escullen els seus objectius. Apliquen els seus coneixements
i seleccionen les estratègies apropiades per a cada tasca. Aquestes estratègies són, en part, resultat de la formació rebuda. Les estratègies de control indiquen fins a quin punt l'alumne reflexiona sobre allò que ha après i allò que li queda per aprendre. Les d'elaboració descriuen si l'alumne relaciona les seves experiències de la vida real amb nous coneixements. I, per últim, les de memorització reflecteixen l'ús de la memòria. Bueno, estic fent el pas, eh? Ja va, ja va. A partir d'ara fins a final de curs, jo seré la nova tutora de la Ifigènia. L'altra professora ha demanat la baixa per motius personals. Estic molt contenta amb la Ifigènia. És inquieta, pregunta, qüestiona, sempre vol més, no es conforma amb la resposta immediata, sempre vol anar una mica més enllà. És curiosa, és creativa. Només els he fet venir per presentar-me i per preguntar-los si tenen algun dubte o qüestió sobre la seva filla o l'assignatura. Hi ha alguna cosa que em vulguin preguntar? Declaració dels Drets Humans, 1945. L'educació tindrà com a objectiu el ple desenvolupament de la personalitat humana i l'enfortiment del respecte pels drets humans i les llibertats fonamentals. Fomentarà la comprensió, la tolerància i l'amistat entre totes les nacions, grups racials o religiosos. L'educació no és la simple assimilació passiva de dades i tradicions culturals. Sinó que del que es tracta és de desafiar el pensament perquè esdevingui actiu, competent i reflexivament crític en un món complex. Desenvolupament, un espiral, un cercle, com un peix a una peixera, no hi ha endavant, no hi ha enrere, com un peix a una peixera. I em queixo de què, si de fet s'acaba el dia. I em queixo de què, si de fet es tanca el cercle. Un cercle, una espiral, un animal que es desespera. Els esperits i els caràcters dels homes són diversos i diferents entre ells. Però les bones costums constitueixen un bé sempre segur. I una educació ben cimentada serveix de molt a la virtut de l'individu, perquè la prudència és saviesa i atorga com a compensació el plaer de saber allò que ens convé, que les opinions dels homes concedeixin en vida nostra una glòria que no envelleixi. Excel·lent, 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 matrícula d'honor, una glòria que no envelleixi. Una educació ben cimentada. Agafa un taxi a una avinguda al centre d'una gran ciutat. L'avinguda a la ciutat no són importants, són irrellevants. Surto de la feina i plou. Avui tinc una bona excusa per agafar el taxi. Plou i el metro estarà saturat. La ciutat està saturada. No hi ha res millor, com les inclemències meteorològiques, per saber si un país està desenvolupat o no, per saber si està preparat o no ho està. Al Japó continuen treballant amb normalitat després de terratrèmols de gairebé 7 graus a l'escala Richter. En canvi, hi ha ciutats que es saturen quan cauen 4 gotes. Pujo al taxi i plou amb força, cada cop més. El taxista no em dona conversa i jo ho agraeixo en silenci. Només sento el soroll dels frens
i de les notes, de les gotes repicant contra la finestra. El taxista en un de la conversa, manera, i jo ho agraeixo en silenci. Massa, només sento el soroll dels freds i de les gotes repicant contra la finestra. Si d'alguna manera, segurament jo ho agraeixo, com un moment de soroll de silenci, i tot el que l'has contra la finestra, de sobte de si d'alguna manera fallis, que mai calla, sobre l'espalda que hi ha de la i que el meu cap, que mai calla, quedi esbarlat contra un altre d'aquests que l'Ajuntament escolta i cuida tan curosament. I que el meu cap, que mai calla, quedi esbarlat contra un arbre d'aquests que l'Ajuntament poda i cuida tan curosament. Fa setmanes que no agafo cap taxi. Fa setmanes que no plou. Trobo a faltar la pluja. He fet inventari de tot el que em cal per sobreviure a casa. Vaig fer llistes. Ho he demanat tot per internet. Tinc tot el que em cal per sobreviure tant temps com calgui. He deixat la feina. He desconnectat el telèfon. Tinc tot el que em fa falta. He deixat d'assistir a 3 sopars familiars. Dels dimecres. He trencat les cadenes, sóc lliure. He esborrat el compte de... De Tinder. Tinc tot el que necessito aquí mateix, a l'abast de la mà. Menys la pluja. No pots portar la pluja a casa, la natura és ingovernable. He comprat un CD de sons de la natura. Estava d'oferta a Amazon. Per relaxar-se. Vull portar la pluja a casa. Que arribi un dron des de Silicon Valley i deixi anar sobre el meu menjador un núvol fosc i guerrer carregat d'aigua. Vull l'impossible. Vull que plogui en un paisatge interior. Vull ser un arbre que creix amb la pluja, impertorbable, cuidat amb cura. Per l'Ajuntament, pel govern, pels ecologistes i pels excursionistes. Vull que plogui. Ja no agafo taxis. No em fan falta. Fa setmanes, que no surto de casa. Hòstia. Respecte al tema de la creativitat, l'informe PISA diu que les arts i l'escriptura sobre això... Si tingués l'eloqüència d'Orfeu, pare, i si cantant pogués convèncer les roques per seguir-me i entendríem les meves paraules a qui jo volgués, sens dubte recorreria a ella. Però en comptes de l'eloqüència, recorro a les llàgrimes, ja que són l'única cosa que puc oferir. Poso als teus peus, com un exèrcit de suplicants, el meu cos, el que la meva mare va parir per tu. No em matis massa d'hora, que és massa dolç veure la llum. No em forcis a conèixer tot allò que hi ha sota terra. He estat la primera en dir-te pare i tu el primer en dir-me filla. He guardat el record d'aquelles dolces paraules i tu, en canvi, les has oblidat. Tu vols matar-me. Em juro fer-ho per Pèlops, per el teu pare Treu, i per aquesta mare que em va dur al món i que ara pateix per segona vegada els dolors d'un pare. Els nens, a la seva manera, també perceben els mals. Et suplico en silenci, pare. Pensa en mi i tingues pietat de la meva vida. Les dues et supliquem agenollades als teus peus. La que encara és una nena que somia, la que tens davant, l'adulta sense somnis. Ho resumiré en una sola paraula per convèncer-te. Veure la llum és dolcíssim pels homes. En canvi, els morts ja no veuen res. Insensat aquell qui desitja morir, més val viure miserablement que morir gloriosament. Llista de coses a fer abans de morir. Llista de coses a fer abans de morir.
viure. A l'Associació d'Actors, a l'AIGE i a la Fundació Romea.